El campus de la Politècnica de Terrassa ha celebrat aquest dimecres el 16è Fòrum d'Empreses amb l'objectiu de captar talent entre l'alumnat universitari. La trobada ha recuperat el format presencial després de la pandèmia. En aquesta edició hi han participat una cinquantena de companyies i institucions, una xifra inferior a la del 2019 que els organitzadors atribueixen a la competitivitat amb esdeveniments similars, a la inseguretat sanitària que encara perdura i a la crisi econòmica que no ha permès a moltes empreses recuperar-se. El sistema aquest que tenim d'interacció amb les empreses on els estudiants poden fer pràctiques, doncs és un sistema que té molt de valor perquè a l'estudiant li permet integrar-se en el mercat laboral i de forma molt més senzilla millorar el seu currículum, millorar ell i després escollir la feina que vol. Es tracta de l'esdeveniment d'aquestes característiques amb més participació d'empreses de Catalunya i s'ha instal·lat a tocar de l'edifici de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual. Jo crec que la CEA té un avantatge competitiu enfront de moltes altres, que és que tenim una diversitat de títols espectacular. Anem des de temes de tipus de telecomunicacions, aeronàutica, totes les branques industrials, tèxtil, disseny, és a dir, el fet de que tenim aquesta pluridisciplinaritat fa que moltes empreses de tipus diferent vinguin a nosaltres buscant aquest talent. Aquest centre, que celebra el seu 120è aniversari, ha format al llarg d'aquests anys més de 40.000 enginyers i enginyeres. Bona part dels actuals aprofita aquest espai d'interrelació per donar-se a conèixer i recollir informació de les pràctiques i ofertes laborals existents. Estic acabant tercer i l'any que ve m'agradaria començar a fer pràctiques a partir del setembre. Llavors trobo que això és una gran oportunitat de conèixer noves empreses que jo no conec i que ens diguin quines oportunitats ofereixen els estudiants. Crec que és una molt bona oportunitat per conèixer noves empreses i saber realment què vull fer al futur, perquè a molts de nosaltres ens passa que no tenim clar què és el que volem fer. És una molt bona oportunitat. Per la seva banda, les empreses aprofiten l'ocasió per buscar professionals altament qualificats. Aquest any, fins i tot, la Policia Municipal de Terrassa. Aquest any tenim el plaer d'oferir 46 places de gent de la Policia Municipal. Això són moltíssimes places i, bueno, bàsicament el perfil que busquem són persones que tinguin voluntat d'ajudar i tinguin vocació per ajudar, més que de policia, una vocació de servir a la ciutadania. És interessant vindre aquí perquè és una borsa molt, molt important de tots els alumnes que fan enginyeries especialitzades a textil, al final és el nostre core business, i no trobem a cap altre centre universitari, amb la qual cosa és superinteressant que comencin sent estudiants en pràctiques i acabin sent treballadors de l'empresa. Trabajamos con la UPC de manera histórica, al final es donde más incorporaciones hacemos de estudiantes, y al final es muy, muy rico poder tener la oportunidad de venir a foros, ¿no? El poder tener un contacto directo con el estudiante y poder explicar nuestra organización. Més del 95% dels titulats de l'ESEIAT troben feina durant el primer any després de graduar-se.